encara la crec claríssima. Les dones volen denunciar les discriminacions que pateixen a múltiples nivells a la societat heteropatriarcal arreu del món. A Europa, fins ara, la reivindicació no passava de mobilitzacions i actes de denúncia el dia 8 de març. Enguany s'ha volgut endurir la justa protesta a través d'una vaga general de gènere. La protesta pretén donar visibilitat a la desigualtat en quatre termes. Vaga laboral per denunciar la discriminació salarial pel fet de ser dones. Vaga de consum per visualitzar qui s'encarrega de portar la casa i la intendència familiar. Vaga estudiantil i la vaga de cures, que afecta l'àmbit familiar i que representa la doble feina que moltes dones han de dur acabada la seva jornada laboral pel fet de ser dones. A part, donar visibilitat a el que les dones fem constantment i que dintre de la societat està com normalitzat, i això és el que volem treure, aquesta normalització de que som les dones les que ens hem de fer càrrec de les cures, no només dels fills i de les filles, de la gent gran, sinó de tot el que fem al llarg del dia, que és com una mica assumit que només ho hem de fer les dones, i això ho volem fer visible. I aquí és on nosaltres fem molt èmfasi en aquesta vaga, demanem als homes, als companys, doncs, que siguin ells que aquell dia es facin càrrec i facin un espai de cures perquè totes les dones puguin anar a la vaga, puguin anar a les manifestacions, es puguin manifestar, concentrar, i que els homes es facin càrrec de totes aquestes qüestions de les cures i donar visibilitat a això que en aquests moments està, com que està invisibilitzat perquè està dintre de la família, no surt a la societat, ningú sap les hores que les dones treballem dintre de casa, no n'hi ha càlculs encara de totes les vegades, totes les hores que dediquem als fills, que els hi fem els entrepans, que els portem als metges, que la feina som nosaltres les que demanem els permisos, les llicències, que després en repercussió amb el còmput quan te vols jubilar, quan se vol l'altra qüestió, o l'accedir a llocs de treball doncs, de més categoria. Resulta que moltes dones, doncs, bueno, com que s'han de fer càrrec de les cures dels fills, de la gent gran, etc., doncs moltes vegades no poden ni accedir. Les dones, lesbianes i trans conviden també els homes a sumar-se a la vaga, encarregant-se de fer els serveis mínims als llocs de treball, fer tasques de cures en substitució de les dones, acompanyant a les dones en les mobilitzacions, però darrere d'elles i en segon pla, i també fent vaga. A Berga, el punt de trobada per iniciar la mobilització és a la plaça de les Fonts, dijous 8 de març a les 9 del matí.